Hola, benvinguts i benvingudes a aquest seminari web on trobareu un resum d'alguns dels temes que vàrem parlar a la sessió que es va realitzar el dia 18 de maig en l'espai Mataró Connecta i dintre de la programació de la Mobile Week a Mataró d'aquest any 2022 i que aquest any en concret es dedica a parlar i a debatre sobre els drets digitals de la ciutadania i molt especialment, en el nostre cas, dels drets digitals de la ciutadania en la seva condició de persones consumidores. Pensem que moltes vegades quan es parla de drets digitals es parla sobretot de protecció de dades, dels drets a la nostra privacitat i moltes vegades, cada cop més, sobre els nostres problemes que tenim amb la ciberdelinqüència, amb l'usurpació d'identitat, amb el phishing, també amb l'assetjament a les xarxes socials. Doncs bé, boi que tots aquests temes estan relacionats amb els drets digitals de les persones consumidores, avui ens centrarem en el consum digital i en els drets que tenim a l'hora de contractar béns amb continguts digitals, serveis digitals i quins són els consells pràctics que hem de tindre en compte a l'hora de fer aquestes compres a la xarxa, a internet. Molt bé, doncs el primer que hem de dir és que tota la ciutadania, pel fet de ser una persona en si mateix, un ciutadà o una ciutadana, tenim uns drets que podem defensar en la justícia ordinària. Tots aquests drets es basen en un concepte, que és la relació entre iguals. Quan dues persones tenen la mateixa relació, per exemple, quan comprem en un portal a internet on un particular vol vendre un producte que ja no utilitza de segona mà a un altre particular que per aquell preu li interessa, aquí no hi ha el que se'n diu una relació de consum. Hi ha una relació entre dos iguals. Quan hi ha una relació de consum? Quan qui posa a la venda el producte a internet és una empresa. En aquest cas ja no estem en igualtat de condicions. Hi ha una empresa que té una estructura empresarial amb un assessorament jurídic, amb tot un conjunt d'informació que domina i té sota el seu poder, que ofereix aquells productes a una persona consumidora que no està tan informada i que a vegades és desconeixedora dels seus drets. Per mitigar aquesta desigualtat en la relació, doncs els poders públics legislen i protegeixen els drets de les persones consumidores per intentar precisament això, per intentar compensar aquestes desigualtats. En aquests casos sí que tenim una relació de consum i hi ha una protecció específica que no tenim en l'àmbit civil i penal, sinó que l'ofereixen les administracions públiques de consum, ja siguin les institucions del govern espanyol, les institucions catalanes o les institucions municipals, com passa en el cas de l'Ajuntament de Mataró, que té el seu servei públic de consum a l'Avinguda Puig i Cadafalch 101, i on hi ha ubicada dues institucions de consum. Una és l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, que informa i assessora i fa mediacions en temes de consum, i l'altra és la Junta Arbitral de Consum de Mataró, que és una de les 8 juntes arbitrals de consum que hi ha a Catalunya de caràcter municipal. Molt bé, dit això, ja veiem que les persones consumidores en el món analògic i en el món digital tenen una protecció específica per part dels poders públics. Aquesta protecció augmenta en el cas de les persones consumidores que la normativa parla com a persones consumidores vulnerables i entre els quals destaca els infants i els adolescents perquè són especialment vulnerables en relació a les empreses per la seva credulitat, perquè moltes vegades la manca d'experiència fa que comprin, contractin serveis sense un procés de reflexió basat en la seva experiència de vida. Les persones grans, en canvi, sí que tenen una experiència de vida, sí que tenen més maduresa a l'hora de reflexionar, però, en canvi, el transcurs del temps fa que ens veiem sotmesos a uns processos cognitius, a uns processos físics que fan que les situacions externes ens facin més vulnerables, el mateix que passa amb les persones malaltes o amb les persones amb diversitat funcional o intel·lectual. En aquests casos concrets, cada una de les normes de consum, també en el consum digital, protegeix específicament aquests col·lectius que, recordem, li diem persones consumidores vulnerables.
Molt bé. Dit això, comencem parlant d'un dels ODS més importants de l'Agenda 2030, en aquest cas concret d'avui em refereixo, que és l'objectiu número 12 de consum i producció responsables. Les empreses, en el moment de posar en el mercat productes i serveis, ho han de fer-ho amb responsabilitat. I les persones, quan comprem, contractem i fem servir aquests serveis, ho hem de fer-ho també amb responsabilitat. La normativa defineix un consum responsable, des d'un punt de vista purament legal, com un consum informat. No podem ser responsables si abans no ens informem de què és el que anem a comprar o anem a contractar. Un cop tenim aquesta informació, hem de fer un consum reflexiu. Comparar, valorar, no només el preu, sinó els valors socials que implica consumir un producte o un servei, tant per l'impacte ambiental com el seu impacte social. I un cop tenim la informació, hem fet aquest procés de reflexió, de valoració, podem decidir de forma lliure i conscient, sapiguent que la decisió l'ha empresa després de tot aquest procés cognitiu. En definitiva, a vegades es parla de consum responsable i a vegades es parla d'un consum diligent. És un consum, qui fa un consum diligent és una persona informada i prudent a l'hora de comprar. No compra perquè sí, per dir-ho planament, sinó que ha estat prudent fent aquest procés de valoració i de reflexió. Per què ho diem tot això? Que és vàlid en el món analògic, però ens interessa especialment en el món digital. Doncs perquè cada cop l'impacte de les noves tecnologies en el nostre dia a dia, en la nostra vida quotidiana, potser, i és un procés de reflexió que fem en aquesta setmana del Mobile Week 2022 a Mataró, cal anar més en compte, perquè les tecnologies, les noves tecnologies ens impacten de forma important i potser no hi som a temps encara, o ens hem d'acostumar o ens hem de posar al dia en aquest procés de reflexió digital. En canvi, les empreses sí, les empreses han pres la iniciativa i ja ho estan fent de forma continuada, ja ho han incorporat en el seu dia a dia. Ens venen a reparar una nevera o la nostra rentadora a casa quan se'ns ha espatllat i el tècnic o la tècnica, quan ens ha fet la reparació, ens dona amb una tauleta digital una signatura electrònica perquè signem. Anem al banc a fer algun tràmit a finestreta i ens diuen, escolta'm, que s'ha d'actualitzar la política de protecció de dades, signa aquí, sisplau, o fas una disposició en efectiu i et fan signar amb una tauleta digital, on moltes vegades mai podem llegir què és el que hi ha, més que el nostre nom i la data del dia en què signem. Però què hi ha darrere la signatura d'una tauleta digital? Doncs, allò que és un vehicle passa exactament igual. En el món analògic, abans, quan es signava un contracte, que és el que potser no, les persones consumidores tampoc el llegien, però el tenien en paper, el podien repassar, o de forma transversal, de forma global, veiem més o menys de què anava allò que estaven signant perquè tenia 1, 2, 3, 4 pàgines i veies més o menys què és el que tenies. I el més conscient, el més reflexiu, el consum més responsable hagués estat llegir-se primer tota la documentació en paper i després, un cop convençuts i fet les consultes convenients, signar-lo. Si això no es fa, perquè no s'ha fet quasi mai, i ara menys en l'entorn digital, cal vigilar perquè la signatura digital, en el món analògic, m'estic referint també, doncs cada cop és més freqüent. Llavors, fixeu-vos per què passa això. Perquè cada cop les lleis de protecció de les persones consumidores han garantit més i més drets a les persones consumidores. I les empreses, per donar compliment a aquests drets, el que han fet és anar incorporant més i més clàusules generals en els seus contractes. De tal manera que elles, fent-nos signar, queden cobertes de que ens han informat de tot allò que diu la legislació que ens havien d'haver informat. Llavors, les condicions generals de la contractació són aquella lletra que se li diu tradicionalment la lletra petita i on ells hi posen un munt d'informació que ells necessiten donar-nos o dir que ens han donat. L'altra cosa és que ja veiem que moltes vegades signem sense realment ser conscients ni ser entenedors del que ens haurien d'haver explicat.
Amb la protecció de dades passa igual. Autoritzes una sessió de dades, però no saps exactament si per rebre publicitat, si per que la puguin cedir a tercers, perquè el que estàs signant, doncs tu hauries de poder veure quines caselles sí i quines caselles no vols autoritzar. El pressupost igual. Quan ve el tècnic o la tècnica a reparar la rentadora, ens hauria d'haver ofert abans un pressupost i nosaltres hauríem d'haver signat acceptant-lo o renunciant a aquest pressupost. I al final ens porten la tauleta digital en l'últim moment i és quan ens fan signar. Però on va parar aquell contracte signat? Doncs en la base de dades de l'empresa. Però si no som curosos i demanem una còpia, encara que sigui una còpia electrònica, en el nostre correu electrònic, per exemple, doncs allò ja no ho tindrem. I les persones que no tinguin tecnologia, que no utilitzin normalment els correus electrònics o ordenin la seva documentació electrònica de les seves relacions de consum, doncs hauran perdut l'oportunitat de tindre aquell contracte. I, en canvi, l'empresa el tindrà i el tindrà signat per nosaltres. Aquestes és les desigualtats, sobretot pel que fa a les desigualtats digitals, que està començant a provocar en els drets de les persones consumidores un ús desproporcionat en drets per part de les empreses en relació a la ciutadania, que cada cop haurà de ser més conscient dels seus drets i més curosa en el moment de demanar tota aquesta informació que normalment no se'ns dona. Molt bé. Per tant, les noves tecnologies ens ajuden a fer un consum responsable? Pensem que les noves tecnologies el que sí que ajuden a l'empresa és oferir un ampli ventall de productes i serveis les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, i aquesta oferta és molt gran. I a nosaltres se'ns està acostumant a escollir, a comprar, a utilitzar aquests serveis per la seva gran comoditat. Però veurem en el transcurs d'aquest resum dels consells pràctics per comprar a internet, doncs que sí, realment la tecnologia és molt bona, realment la innovació tecnològica per a les empreses, per l'ocupació, per els avenços de la nostra societat no ho discuteix ningú, però l'impacte que té això en els drets digitals de les persones consumidores a vegades no és el desitjable si les empreses no actuen de forma ètica i ens ofereixen sempre i ens expliquen quins són els nostres drets. D'entrada, per exemple, una cosa molt senzilla. On estem comprant quan comprem a internet? Sembla obvi, i a vegades molts comprem a pàgines molt conegudes, però des dels serveis públics de consum de les administracions municipals, per exemple, es reben moltíssimes reclamacions cada dia de gent que ha comprat a pàgines web d'internet on quan surt bé no passa res, però quan no surt bé costa molt identificar on s'ha de presentar una reclamació. Si l'empresa està a Espanya, si no està a Espanya, si està a l'espai europeu, si és una empresa extracomunitària. Ni un telèfon, ni un correu electrònic, ni una adreça postal on localitzar-la i poder exercir els nostres drets. És evident que moltes vegades quan comprem productes o contractem serveis a internet anem a buscar el producte o el servei que ens interessa i no comencem buscant directament a on hem d'anar si ens passa alguna cosa, perquè no preveiem que haurem de reclamar. Doncs potser haurem de canviar en el món digital i, primer de tot, verificar que les empreses existeixen i que en el cas d'existir tenen una adreça, que són creïbles i que sabrem on anar a reclamar. També veurem més endavant que ens han acostumat les empreses a poder tornar els productes si no ens agraden, amb independència de que funcioni o no funcioni, només pel fet que hem canviat d'opinió. Molt bé, doncs hem de saber ja d'entrada que aquest dret que tenim quan comprem a distància de la possibilitat de durant 14 dies tornar un producte, hi ha la possibilitat per part de l'empresa de dir que ens el deixa tornar, perquè la llei ho diu així, però la llei també diu que li permet que sigui la persona consumidora la qui hagi de pagar els ports de transport per retornar aquest producte a l'empresa original, amb la qual cosa encara és més important saber si és una empresa nacional, si és una empresa comunitària, si és una empresa extracomunitària i quin és el valor del transport per retornar-ho, perquè aquest dret que tenim de retornar el producte potser serà inviable quan sapiguem el que ens costa.
Quines són les condicions de pagament, si ens fan un finançament, quins són els interessos que ens cobraran, quines són les comissions i, sobretot, en el món digital haurem de començar a ser persones consumidores diligents guardant tots els contractes digitals. Si abans teníem una carpeta en el món analògic i guardàvem els contractes de la llum, el contracte del gas, les factures de la llum, les factures de l'aigua, doncs ara haurem de fer exactament en el món digital, descarregar-nos cada mes els rebuts dels serveis de telefonia, de l'aigua, del llum, del gas i tots els contractes que subscrivim, doncs anar-los ordenant per carpetes i anar fent còpies de seguretat. Penseu que això és molt important i això ho veiem cada dia en els serveis públics de consum, perquè les persones consumidores que no ho fan, quan tenen una reclamació, molts cops ja no poden aconseguir aquesta documentació. Penseu només en reclamacions de telefonia, de contractacions de serveis de telefonia a través d'aplicacions digitals, d'apps d'aquestes empreses de telefonia, on tu hi tens accés mentre estàs donada d'alta d'aquesta operadora de telefonia i a la que et dones de baixa, ja sigui perquè has resolt el contracte, perquè t'has enfadat o perquè has decidit anar a una altra companyia, però encara hi tens un conflicte de consum, doncs a la que es dona de baixa, l'app ja no et permetrà accedir a aquesta documentació digital, ni en el contracte ni en les factures, i això ja no es podrà recuperar. Per tant, la diligència de la persona consumidora requereix tot això. Per tant, les factures, els contractes, tot això s'ha d'anar fent, Ja veiem que el món digital és còmode, el món digital és ràpid, el món digital ens ofereix moltes possibilitats, però la facilitat i la comoditat té una contrapartida per al consumidor, la persona consumidora diligent, que és que ha de prendre aquestes precaucions de documentacions. Considerar igualment una documentació digital com ho fèiem abans amb la documentació analògica. S'ha de conservar i s'ha de tenir preparada per al que pogués passar. Però, clar, en l'entorn digital tenim més obligacions encara. Tenim les obligacions associades a l'ús de la tecnologia en si mateixa. Fem servir programes tallafocs, per exemple, en el nostre ordinador perquè no ens puguin entrar en el nostre sistema informàtic, perquè si ens movem per la xarxa comprant o contractant serveis, doncs hem d'evitar la ciberdelinqüència i hem de ser conscients, hem de tindre coneixements informàtics bàsics, però de protecció dels nostres equips. El mateix hem de fer instal·lant programes antivirus que estiguin actualitzats. El propi sistema operatiu dels nostres ordinadors també ha d'estar actualitzat, perquè amb aquestes actualitzacions es van corregint tots els problemes de seguretat. Doncs això ja veiem que a part dels rebuts i tot això, la pròpia tecnologia requereix també d'una diligència que hem de preveure i hem d'utilitzar. Dit això, aquesta és una setmana al Mobile Week a Mataró per parlar de noves tecnologies. Ningú dubta d'aquesta potència que tenen aquestes noves tecnologies, de la potència empresarial que té la seva introducció, però el més important és saber, i aquest és el tema de debat d'aquest any, si les noves tecnologies tenen un impacte negatiu o no en els drets de la ciutadania, o, en tot cas, com evitar-lo. Aquí és molt important pensar en el món empresarial. El món empresarial no pot treure productes al mercat que siguin molt novedosos, que siguin molt pràctics, que donin molts guanys empresarials, sense pensar a qui es dirigeix aquest nou producte tecnològic. A qui pertany, a quin col·lectiu pertany. Aquest col·lectiu són infants, són adolescents, quines precaucions s'ha de prendre en relació als continguts, en relació a la seva inexperiència. Són persones amb diversitat intel·lectual, amb diversitat funcional, hi ha accessibilitat perquè puguin utilitzar aquesta eina tecnològica. Quin tipus de tecnologia necessitarà aquesta gent per accedir a aquests serveis? Penseu que moltes vegades la comoditat de les noves tecnologies oferint això a les persones consumidores cada cop requereix de més inversió
en dispositius intel·ligents, en la contractació de serveis de telefonia i de dades, i tot això té un cost. Tots aquests costos el que fa és augmentar a vegades la bretxa digital amb les persones consumidores que pateixen exclusió financera, pobresa energètica, que pateixen en general una situació econòmica més delicada. Per tant, el que tampoc es pot fer és que les noves tecnologies ofereixin uns serveis que després excloguin a una part important de la ciutadania. Tot això, aquest procés reflexiu, a l'hora d'oferir noves tecnologies, de noves aplicacions tecnològiques a les persones consumidores, s'ha de tenir molt en compte per no deixar enrere a les persones, a ningú. Molt bé. Fem un exemple. Fem un exemple d'aplicacions importants que les empreses estan utilitzant i com impacta això en els drets de les persones consumidores. Una de les aplicacions que les empreses han posat en el mercat amb més força, i en aquest cas les empreses del sector financer, és la banca en línia o la banca electrònica. La major part d'entitats financeres han apostat per aquest sistema, per aquest instrument tecnològic, que està excloent la banca analògica, la banca presencial, i està quasi reconduint-ho tot a la banca per internet. És una banca que permet oferir les 24 hores del dia, tots els dies de l'any, evita desplaçaments de les persones i ens permet disposar de molta informació des de casa en qualsevol moment. Permet consultar tots els moviments, emmagatzemar allò que dèiem dels rebuts, els extractes. Per tant, és un instrument en si mateix molt interessant. Molt bé, però això és un producte molt interessant per qui el pugui utilitzar. Acabem de dir que moltes persones estan en risc d'exclusió financera i que no poden accedir ni a un telèfon mòbil per poder utilitzar realment aquesta banca electrònica, ni tenen ordinador, ni tenen un contracte amb una operadora que els subministri dades. Per tant, la banca analògica presencial hauria de poder continuar per oferir un servei a tota la ciutadania. Però resulta que les empreses de serveis financers estan penalitzant a la ciutadania perquè deixin la banca presencial i es passi tothom, tots i totes, a la banca en línia. Com? Doncs penalitzen amb comissions bancàries molt importants tot el que és presencial. Els ingressos, la disposició d'efectiu, qualsevol gestió a finestreta, tot això va associat a comissions importants. Si són precisament les persones consumidores vulnerables, les que no disposen de tecnologies per poder accedir a la banca en línia de forma normal, en igualtat de condicions, doncs torna a ser aquest col·lectiu de persones consumidores vulnerables la més perjudicada per una nova tecnologia, en aquest cas per la banca electrònica, perquè no només no hi poden accedir en igualtat de condicions, sinó que quan volen accedir-hi de forma presencial surten greument castigades econòmicament. Després, el propi funcionament de la banca presencial actual fa que sigui molt difícil accedir-hi. Has de demanar cita prèvia per poder fer disposicions, són uns dies a la setmana determinats, unes hores determinades del dia. Tot això dificulta molt, especialment a les persones grans i a les persones amb diversitat funcional. I després, la informació bancària és cada cop menys transparent. Sí que diem que la banca en línia et permet tindre molta informació, descarregar-te-la i registrar-la, però moltes vegades, moltes de les operacions que t'envien, ja sigui presencial, amb signatura digital o en línia, a distància, els serveis financers, la banca, el que fa és oferir-te unes condicions generals molt extenses amb el sentit de firma i això és el que hi ha. Per tant, les empreses financeres compleixen amb la normativa de defensa dels consumidors perquè informen per escrit amb uns llargs documents contractuals, però en realitat la transparència, l'explicació d'aquelles clàusules o la unilateralitat de la contractació, la potència que té el servei financer davant de la indefensió de la ciutadania, doncs fa que hagis de signar sí o sí i no tinguis cap més tipus d'opció que continuar complint amb les seves condicions contractuals. Aquest és un dels exemples de
La tecnologia. Els avenços tecnològics permeten fer aquestes apps de la banca en línia, tota la tecnologia, tota la infraestructura de comunicacions permet fer això, el producte està ben dissenyat i el producte és ràpid, còmode i molt eficient. Però els efectes secundaris per una societat en crisi com la que tenim actualment, doncs fa que algunes persones, moltes, puguin quedar excloses d'aquest bon ús de la tecnologia. I aquí és on les empreses, no les empreses tecnològiques que creen aquest producte, sinó les empreses que l'utilitzen per oferir béns i serveis, doncs han de ser honestes, han d'actuar de bona fe i amb responsabilitat social corporativa i tindre en compte que una part molt important de la població no pot accedir a aquest producte tecnològic. Però anem més enllà, més enllà. Ara anem a parlar de les persones que sí que utilitzen la banca en línia, de les persones que no tenen problemes per accedir-hi, però que poden tenir problemes en usar-la. I això és un tema que està en augment. Aquesta problemàtica que us explicarem ara va en augment i és la que detectem cada dia en els serveis públics de consum de les administracions públiques locals. Moltes persones consumidores ens venen i ens expliquen que han tingut un robatori dels diners que tenien en el seu compte bancari i ho han fet a través de la banca en línia. No són conscients d'haver fet res malament, però en un moment determinat van veure com feien una transferència que ells o elles no havien autoritzat cap a altres comptes bancaris de països extracomunitaris normalment i que els hi buidaven una part important dels seus comptes, dels diners dels seus comptes. En altres ocasions encara és pitjor perquè hi ha persones amb pocs recursos econòmics que tenen molt poc en el seu compte bancari i que el que fan els ciberdelinqüents que fan aquestes transferències és, primer de tot, demanar préstecs ràpids a nom d'aquesta persona, els ingressen en el seu compte en línia i després els hi treuen fent una transferència no autoritzada a una altra persona fora, normalment, de l'espai europeu. Com pot ser això? La banca electrònica, la tecnologia de la banca electrònica en si mateixa és molt segura. Això és indubtable. I, per tant, com un recurs tecnològic, és un recurs interessant. El que no és tan segur és l'ús que es fa d'aquesta banca en línia. I per donar seguretat en l'explotació de les persones consumidores, el que va fer el govern espanyol l'any 2018 és treure una llei de serveis de pagament on diu clarament que en el cas que s'executi una operació de pagament no autoritzada, el proveïdor dels serveis de pagament li ha de retornar tots els diners. Per tant, passés el que passés, aquestes persones consumidores que venen a les oficines de consum a dir que els hi ha passat, que els hi han fet una transferència no autoritzada i els hi han retirat els seus diners del seu compte bancari, doncs, en principi, i la gravetat del fet, haurien d'estar tranquil·les perquè l'entitat financera els hauria de retornar aquests diners. Però això no és així, perquè dintre d'aquesta mateixa llei que obliga les entitats financeres a tornar els diners, resulta que també hi ha un article que diu que les persones consumidores han de prendre mesures raonables per tal de protegir les seves credencials de seguretat. I totes les persones que venen a reclamar que els hi ha passat això no han sigut negligents en si mateixes i no han donat els seus números secrets de transferències bancàries a ningú. El que passa és que han sigut víctimes normalment d'un atac de ciberdelinqüents que han hackejat el seu ordinador instal·lant malware o algun virus o algun programa que ha sigut capaç de captar el seu número secret i li ha usurpat la identitat amb el banc i ha fet unes operacions que no han estat autoritzades. Fins aquí, les persones consumidores no han sigut negligents, sinó que han sigut víctimes d'un ciberatac. I aquí cada dia podeu veure en els mitjans de comunicació els atacs per phishing
on les persones, els ciutadans i les ciutadanes, cada cop més reben missatges SMS o correus electrònics o també per al WhatsApp enllaços on, suplantant el banc o suplantant un organisme públic, et diuen que cliquis per llegir la notificació o qualsevol cosa d'aquestes. La persona consumidora, el ciutadà o la ciutadana en general, a vegades entra en aquell enllaç i automàticament se li instal·la o li roben les contrasenyes que tenia en la tauleta digital, en el seu telèfon mòbil intel·ligent o en el seu ordinador. A partir d'aquí, els bancs diuen que això ha sigut una negligència. Ha sigut una negligència de la persona consumidora perquè, pel que sigui, ha permès que un ciberdelinqüent es quedi amb les seves paraules de pas i amb això és amb el que han fet la transferència. I normalment, quan informen, donen resposta a la persona consumidora sobre aquesta reclamació, perquè la persona vol que li tornin els seus diners, doncs diuen que l'operació va ser validada amb les contrasenyes i que, per tant, el banc queda exempt de qualsevol responsabilitat i és la persona consumidora la que no les ha custodiat de forma correcta. Abans, al principi, parlàvem de la nova diligència digital de les persones consumidores, per fer un consum responsable, informat, conscient, reflexiu, però, a més, que no tot era tan fàcil ni tan còmode perquè una innovació tecnològica implica també més responsabilitat per als usuaris d'aquestes noves tecnologies. Ja hem dit, s'ha de saber configurar molt bé els dispositius, tant els telèfons intel·ligents com les tauletes electròniques com els mateixos ordinadors. S'han d'actualitzar els sistemes operatius, s'ha de fer servir firewalls, antivirus, etc. I, a més, s'han de fer escàners protocol·litzats, s'han de fer cada dia aquests programes d'antivirus s'han d'executar i s'ha de vigilar. S'ha de mantenir els dispositius lliures de qualsevol tipus d'amenaça digital. Llavors, la conclusió és la banca segura, la banca electrònica en línia és segura, però el seu ús pràctic, l'ús d'aquesta tecnologia, que és el que estem analitzant precisament aquests dies a tota Catalunya amb la mobile, doncs és que compta perquè té una transcendència en els drets digitals de les persones consumidores, que si no sabem realment quin ús estem fent d'aquella tecnologia, doncs l'ús pot no ser tan interessant. Aquí hi ha una desproporció. Els bancs utilitzen un producte que han creat tecnològicament unes empreses tecnològiques molt interessants i fan recaure la major part de la responsabilitat en la persona consumidora que utilitza aquella tecnologia, quan en realitat s'ha de tindre en compte que el benefici econòmic de l'activitat empresarial de la banca en línia se l'enduen els bancs, no les persones consumidores, que són les usuàries. Qui guanya diners amb la banca electrònica és les entitats financeres. Per tant, hi ha un desequilibri entre les obligacions d'un, que el banc considera que amb la banca segura ja en té prou, amb les obligacions que es demanen a la persona consumidora, on se li demanen moltíssimes coses que socialment saben que no es fan, i més per als col·lectius de persones consumidores més vulnerables. Això, tots aquests casos, quan arriben a la justícia, estan començant a canviar. Per exemple, els jutjats li diuen a les entitats financeres precisament això, que és desproporcionat, que no han informat correctament a la persona consumidora i que els bancs mateixos tenen també la responsabilitat de verificar si aquelles transferències que el consumidor diu que no ha fet són generalment les que fa la persona consumidora o tenen algun indici que són fraudulentes. Hi ha una de les últimes sentències on van buidar 8.500 euros d'un compte d'una persona perquè va operar a través de, mentre estava en una wifi pública, en un espai públic, utilitzant la wifi pública, doncs es va connectar a la banca en línia. Efectivament, l'ús de les wifis públiques té certs riscos perquè hi ha altres usuaris que et poden hackejar el teu mòbil i poden entrar i veure el trànsit informàtic que estàs tinguent tu. Doncs en aquest cas la justícia li va dir a la banca
que en les clàusules, en les condicions generals, res es deia de que la persona consumidora de la banca en línia no pogués utilitzar les wifis públiques. Llavors, en aquest cas, la justícia va dir, compte, banc, tu ets qui guanyes diners, la teva responsabilitat és informar bé la persona consumidora i fer que no pateixi cap tipus de robatori en aquest sentit, encara que li hagin robat les credencials. Cal tindre en compte amb això de les banques, i després parlarem més endavant de les cookies, de la informació que es recapten, que és que quan ens connectem a la banca en línia també té les cookies, les galetes, que recullen informació de la nostra activitat. Què vol dir això? Vol dir que el banc sap des de quin ordinador estem entrant a la banca en línia, sap des de quin sistema operatiu, a quina hora ho fem, des de quina localització geogràfica ho estem fent, sap quin tipus d'operacions fem normalment. Tot això ho sap, i evidentment això atenta contra la nostra privacitat. Però en aquest cas concret de les operacions en la banca en línia no autoritzades és molt important, perquè si el banc veu que nosaltres sempre tenim el mateix perfil, que operem amb el nostre mòbil, que ja el té localitzat, amb el nostre ordinador, que també el coneix, o amb la nostra tauleta digital, que també la coneix, sap que els dispositius habituals amb els que fem les operacions bancàries són aquests 3 instruments electrònics. Saben les hores en què ho solem fer i saben des d'on ho solem fer. Saben on operem, que pot ser a casa nostra o pot ser en algun altre punt on normalment fem aquestes operacions bancàries. Llavors, en aquest cas, la invasió de la nostra privacitat ens beneficia perquè el banc seria negligent si a les 3 de la matinada, que és quan es produeixen moltes d'aquestes transferències no autoritzades, nosaltres després fem una reclamació i diem que no hem sigut nosaltres, la invasió de la privacitat que té el banc de la nostra conducta ens ajuda a provar que nosaltres no operem a les 3 de la matinada, que no operem des d'un país extracomunitari i que aquell tipus de transferències no són les que fem habitualment. Doncs això, la justícia li està començant a dir al banc. No n'hi ha prou en que el banc respongui a les reclamacions de les persones consumidores dient que per aquella operació es va utilitzar la contrasenya de la banca electrònica i que va ser el consumidor o la consumidora la que no va ser diligent conservant-la. Perquè li han robat, aquestes contrasenyes li han robat, però el banc sí que és responsable de verificar que és possible que allò sigui fraudulent. Per tant, hauria també de parar aquella transferència i preguntar abans a la persona consumidora si és ell o ella qui està fent aquella operació i verificar-ho i, en tot cas, autoritzar-la si fos el seu client o clienta. Per tant, tornem al mateix. Estem analitzant l'impacte de les noves tecnologies en els drets digitals de la ciutadania, en especial de les persones consumidores, i d'un producte concret tecnològic, que és la banca en línia, que cada cop està sent més utilitzat perquè, val a dir-ho també, les entitats financeres poden reduir molts costos eliminant personal, tancant oficines bancàries i oferint productes i serveis les 24 hores del dia, 365 dies de l'any, amb la qual cosa el model de negoci, evidentment, és més rentable, però això no vol dir que l'impacte d'aquesta nova tecnologia en la ciutadania no tingui aquests efectes secundaris que s'haurien de corregir. Molt bé, doncs s'ha de vigilar molt, s'ha de vigilar els bancs, s'ha de vigilar les persones consumidores aplicant totes les nostres precaucions per poder demostrar que som persones consumidores diligents. La normativa de protecció de les persones consumidores també va més enllà. La major part de compres electròniques les fem amb targetes de crèdit o amb transferències, i ara els sistemes de pagament electrònic tenen el que se'n diuen la doble autentificació. La banca ja veu que si els serveis de pagament no són realment segurs, a la llarga, les persones consumidores no els utilitzaran, per molt que ens vulguin forçar a utilitzar-los i per molt còmodes que siguin. Però si s'han de perdre els diners, evidentment, la ciutadania això no ho acceptarà.
Llavors, hi ha una obligació des de l'any passat que totes les operacions de pagament han de tindre una doble verificació de seguretat. Això vol dir que en el moment de fer la compra electrònica la banca ha d'enviar-nos un missatge perquè nosaltres el validem per un segon canal, que normalment és un correu electrònic, un SMS o algun altre sistema que puguis verificar que estàs comprant i que ets tu qui ho compra. El més normal és a través de la telefonia. Doncs molt bé, qualsevol operació que es faci sense una doble autentificació vol dir que ho ha fet una entitat financera que no té implementat aquest sistema. En aquests casos, la persona consumidora no ha de suportar cap despesa i ho ha de suportar l'entitat financera perquè no té aquest doble checking i n'haurà d'assumir les conseqüències. I si alguna compra es fes només amb els números impresos de la targeta de crèdit, que això abans era molt habitual, tu compraves només posant el número que venia imprès en la targeta de crèdit sense autentificar aquella compra, doncs aquí tampoc no hi ha cap problema i la persona consumidora que hagi comprat amb una targeta de crèdit pot fer una reclamació en el banc o a l'entitat financera dient que aquella transferència, aquella operació amb la targeta de crèdit no ha estat autoritzada, ha sigut una operació fraudulenta i la vol anul·lar. I en aquest cas, doncs, l'entitat financera hauria de retornar-li els diners de seguida a la persona consumidora i ja s'encarregaria de perseguir el frau per als seus canals que tenen totes les entitats financeres. Molt bé. Comentar que com que estem en el món digital, estem parlant de pagaments, ja no de la banca electrònica només, sinó del comerç electrònic, doncs s'ha d'anar molt en compte amb les transferències, si es fan transferència d'un compte a un altre compte, perquè també la nova normativa el que diu és que no es poden anul·lar les transferències. Per donar seguretat en els pagaments en línia, justament el que es vol és evitar que retrocedeixin aquestes transferències, que és un dels problemes que hi havia en el món empresarial, sobretot abans. Una persona feia una transferència, l'empresa rebia els diners i llavors donava per pagat un producte o un servei i automàticament la persona que havia fet aquella transferència uns dies després anul·lava o retrocedia la transferència, l'empresa ja havia donat el bé o el servei i es quedava sense aquells diners. Actualment això ja no es pot fer, per tant s'ha de vigilar, sobretot a no equivocar-nos en els dígits en el moment de fer la transferència, perquè no és tan fàcil. L'únic que ara podem fer és, ens hem equivocat amb una transferència, li diem a la nostra entitat bancària, a la nostra entitat financera que ha passat això, i l'entitat financera, l'entitat bancària, iniciarà un procediment, està obligada a iniciar un procediment de reclamació d'aquella quantitat i és molt probable que, si s'ha actuat de bona fe, la persona que ha rebut els diners per equivocació torni aquells diners en el banc i el banc ens els retorni a nosaltres. Això seria un normal i actuant de bona fe i de forma honesta. Si això no pot ser així, el banc, per què? Perquè la persona que ha rebut els diners no els vol tornar, el banc ens farà un informe, li hem de demanar, per poder anar a fer una demanda en els jutjats, ja veieu que la cosa es complicarà, i el banc dirà que ha intentat retrocedir la transferència i que la persona que l'ha rebuda no l'ha volgut tornar. En aquest cas s'haurà produït el que se'n diu un cobrament indegut, aquella persona ha rebut uns diners per cap motiu justificat i nosaltres els volem recuperar, però haurem d'iniciar un procediment judicial, amb la qual cosa tindrem uns costos i bastants forces mal de caps. També s'ha d'anar molt en compte en el món digital en el tema dels rebuts. Això encara estem acostumats i acostumades moltes vegades a demanar que es retorni al banc, que retorni els rebuts. De fet, la llei encara permet retornar rebuts que no passin més de 8 setmanes, però ara hi ha moltes excepcions i ja us dic que la major part de rebuts ja no es poden retornar perquè a les empreses, penseu sobretot en les empreses de telefonia, en les empreses d'assegurances, en les empreses de l'aigua, del gas, de l'electricitat. Quan es fa el contracte ens fan signar un full de domiciliació on donem permís a la nostra entitat financera a pagar directament
en les empreses de serveis, a la companyia elèctrica, etc. Llavors, com que nosaltres hem autoritzat explícitament a que el banc pagui en aquesta empresa, no podrem retornar aquells rebuts. Això també dona la mateixa seguretat que dèiem abans de les empreses que estan prestant un servei i que cobraran així. Per tant, s'ha de vigilar molt amb el tema dels rebuts. Per què ho diem especialment? Perquè a les oficines municipals d'informació al consumidor, als serveis públics de consum dels ajuntaments, ens trobem moltes vegades que les persones consumidores enfadades per la gestió que han fet les empreses en el seu contracte, en el seu servei, doncs després d'intentar-ho tot, l'única solució que hi veuen factible és deixar de pagar aquell servei. I, bueno, això no s'ha de fer així. El que s'ha de fer és presentar una reclamació, intentar arreglar-ho mitjançant els sistemes oficials que hi ha per arreglar-ho això i, en tot cas, demanar la devolució de l'import cobrat indegudament. Però moltes vegades aquest sistema de deixar de pagar uns rebuts era molt habitual. I ara això està fet de forma bastant restrictiva. Compte amb això. Ara, evidentment, sí que hi ha una excepció en el tema de la domiciliació dels rebuts i és que si no especifiquem l'import del que ens han de cobrar, doncs sí que es poden retornar aquests rebuts o quan l'import que ens cobrin és molt diferent o superi molt el que havíem autoritzat perquè ens cobréssim. Evidentment, en aquests casos nosaltres ho podem parar. Són dues excepcions de les que hi ha. Molt bé. D'acord, hem parlat de pagaments amb targetes de crèdit, hem parlat de pagaments amb transferències i de domiciliacions de rebuts en el món digital i ara parlem d'un sistema de pagament que no és gaire conegut i porta també molts problemes i que els veiem a les oficines municipals d'informació al consumidor, que són els pagaments a tercers mitjançant la nostra factura de l'empresa de telefonia. Què vol dir això? Vol dir que podem comprar i pagar sense targeta, sense transferència, però que el que paguem ens ho cobraran al costat del servei de telefonia i de dades. O sigui, hi ha moltes empreses de telefonia que ofereixen aquest tipus de pagaments, sempre per imports que no superin els 300 euros al mes i que no superin els 50 euros diaris. Imagineu-vos que pagueu una quota de telefonia, de serveis de telefonia amb internet de 50 euros al mes, doncs podria ser que un dels rebuts vingués per 350 perquè en els 50 euros del propi servei de telefonia s'hi afegissin 300 euros en compres que haguéssiu fet, bàsicament, per exemple, de bitllets de transport, podria ser transport públic, d'aparcaments, de serveis d'entreteniment, d'aquest tipus de coses. També s'utilitza molt per la compra d'apps a internet, a les plataformes que venen videojocs o que venen aplicacions que ens poden semblar interessants, doncs directament la podem comprar i en comptes de posar la targeta de crèdit, doncs ens ho afegiran en el rebut telefònic. Mireu, per exemple, aquí com a exemple, si entrem en el Google Store, doncs aquí veieu el Minecraft, és un videojoc, tu cliques a més informació i et diuen que els usuaris poden fer compres jugant, mentre juguen. A vegades els infants es posen a jugar amb aquests videojocs per mòbil que són gratuïts. Els adults hem de fer un control parental dels continguts als quals accedeixen els infants i els adolescents i, a més, de les condicions d'ús d'aquell videojoc. Aquí, en aquesta imatge d'aquí, veiem un set de color verd, vol dir que els continguts són apropiats per tots els públics. Set seria l'edat, però es considera que pel que fa a continguts es pot utilitzar sense problema. Hi ha violència lleu, que normalment sol ser violència no explícita, hi ha patacades i coses d'aquestes, però el que ens interessa ara veure és que diu els usuaris interaccionen, amb la qual cosa hi ha perill de temes d'assetjament en xarxes socials, i el que ara volem analitzar, que són les compres interjoc, que a vegades
pots comprar accessoris, pots comprar vides, etc. Això l'infant a vegades no ho sap, li hem deixat el telèfon mòbil i quan en el nostre dispositiu hem afegit formes de pagament, a vegades, doncs, per exemple, podeu tenir per defecte, utilitzeu la facturació, en aquest cas, de l'operadora de Movistar, i si ho teniu configurat així i no en sou conscients, tornem a veure una tecnologia molt interessant perquè permet pagar sense efectiu, sense targeta, etc. Però que si ho tens configurat sense haver-te'n donat compte d'aquesta manera, l'infant pot anar comprant coses pensant que no té un cost i resultarà que cada accessori que vagi comprant es anirà afegint a la factura de telefonia d'aquell mes fins a 300 euros i amb un màxim de 50 euros diaris. Aquest tipus de reclamacions en veiem moltíssimes en els serveis públics de consum. I venen els pares i les mares, els tutors amb els infants i venen desesperats i desesperades perquè quan ho han detectat, doncs a vegades ja s'ha fet una despesa molt important. Per tant, compte en la configuració dels dispositius, dels sistemes de pagament, perquè s'ha de mirar quin és el sistema de pagament que tenim posat, si no en tenim cap, si tenim el de pagament a tercers, si tenim la targeta introduïda i quin tipus de validació volem fer en el cas que hi hagi una compra. Per exemple, podem configurar-ho, com veiem aquí a la dreta de la imatge, doncs que sempre ens demani un PIN de confirmació d'aquella compra o que s'hagi d'utilitzar la identificació biomètrica del dispositiu com una mesura més de seguretat per no fer compres inconscients, no ja impulsives, sinó fins i tot desconegudes per un problema de configuració del dispositiu. Veureu, si entreu a la vostra operadora de telefonia, per exemple, aquí hi ha unes captures de pantalla d'exemples d'Orange Pay i també de Vodafone Pay, ja hem vist abans Movistar, doncs que són operadores que permeten pagar a tercers d'aquesta manera. Molt bé, sobretot, el control parental. S'ha de configurar els dispositius tots, l'ordinador, les cònsoles de videojocs, les tauletes, els telèfons intel·ligents i vigilar sempre això. Algunes de les reclamacions que hem tingut a Oficina de Consum, no ja per imports de 300 euros, sinó molt superiors, han estat amb cònsoles de videojocs, on ara moltes vegades els jocs en el món digital ja no es compren en suport físic. Tu tens una cònsola de videojocs, el primer dia configures un perfil, normalment i et demana unes dades, et demana un correu electrònic, una identificació, que sol ser un adult, i poses el teu sistema de pagament i, per exemple, et descarregues de la xarxa un videojoc. Acaba el procediment, l'infant es posa a jugar amb aquell videojoc, en el videojoc informen que hi ha compres en aquella aplicació, però això no s'ha analitzat entre l'adult i l'infant, no se n'ha parlat, es desconeix tant un com l'altre, l'infant comença a comprar i en aquest cas no hi ha un límit de 300 euros al mes. Per què? Perquè va vinculat a la targeta de crèdit inicial. Aquesta targeta de crèdit inicial, la mateixa cònsola de videojoc, et permet no guardar-la, amb la qual cosa tu ja t'has registrat i has comprat aquell videojoc i has tret d'allà el sistema de pagament, amb la qual cosa ja no es pot comprar res més, o la pots deixar allà, que no és recomanable, i crear un perfil específic sense possibilitat de compres per a l'infant que hagi de jugar en aquella videocònsola. Tornem a dir que és molt important la diligència en l'ús de les noves tecnologies per garantir els drets de les persones consumidores. Des d'un punt de vista econòmic, aquí per evitar càrrecs i compres que no en som ni conscients, i també per al tema de valors per als continguts a les que accedeixen sobretot els infants i els adolescents. Per tant, tot això, un gran poder implica una gran responsabilitat, un gran poder tecnològic implica molta diligència personal. Això són els codis voluntaris de PEGI, que és una codificació de símbols per explicar a infants i adolescents i als adults
quins són els continguts d'aquests videojocs, això que estem parlant. Funciona amb l'estructura de semàfor, verd i pot jugar tothom, seria el número 3 i el 7. Molts infants diuen, jo no vull jugar un joc de 3 anys. No és que sigui de 3 anys, sinó que ve a dir que els continguts són accessibles a tothom, igual passen 7. Quan el color canvia a taronja, compte, és com un semàfor, amb àmbar ja s'ha de vigilar, estem començant a entrar en una zona on els continguts comencen a ser més delicats i a 18, de color vermell, aquí els infants ja no hi poden jugar. Fixeu-vos en aquests dibuixos de continguts, l'aranya és que el videojoc pot tindre escenes de por, el puny tancat és que hi ha violència, aquesta vinyeta de còmic amb la roba i l'asterisc aquí és llenguatge incorrecte, es poden dir insultar o tractar malament a les persones. També hi ha el símbol de gènere on hi ha temes de discriminació per raons de gènere. És curiós que un producte a hores del segle XXI encara es pugui dissenyar amb temes de discriminació, però els videojocs no són jocs, són productes cinematogràfics, són productes culturals i aquí la regulació és una altra. En la xeringa, per exemple, es fa referència a drogues, amb els daus s'adverteix que hi ha joc online, aquest joc podria ser figurat o podria ser real, amb la qual cosa entraríem a dintre la normativa de jocs online, on també hi podríem perdre diners, però és que fins i tot en el cas que sigui el joc simulat, el que està fent és creant uns hàbits en aquest tipus de pràctiques, que també té un problema molt important en el tema de les socioaddiccions. I a l'esquerra, que és el que estem analitzant ara bàsicament, és el símbol que en aquest videojoc es poden fer compres a través de sistemes de pagament en línia. Per tant, tot això és important tenir-ho en compte perquè les noves tecnologies, ja ho hem dit abans, arriben i nosaltres a vegades no les podem pair fins que ja és massa tard o hem perdut molts diners o hem tingut problemes molt importants. Cal tindre en compte també, i ara així ens ho diu clarament la llei, tots i totes parlàvem de les apps i que ho sabien tot de nosaltres, que les apps gratuïtes ens oferien publicitat, que era evident que tenien les nostres dades i s'ha anat generalitzant i normalitzant. Però ara, des de principis d'aquest any, amb la nova normativa de protecció de les persones consumidores, ja es diu clarament que es pot comprar productes i serveis a internet a base de pagar amb les nostres dades. Per tant, allò que era general, de coneixement general de la ciutadania, ara fins i tot és un element comercial. Legalment es pot comprar un servei o una aplicació pagant amb les nostres dades. Compte, compte perquè els correus electrònics que tenim normalment oferts per les grans companyies no són gratuïts, els serveis d'escoltar música tampoc són gratuïts, tot això, les facilitats que tenim d'un espai en el núvol per guardar-hi les nostres fotografies no són gratuïts, les xarxes socials no són gratuïtes, els jocs en línia no són gratuïts perquè els hi cedim les nostres dades i no és que els hi cedim les nostres dades només perquè ens donguin publicitat i que ens és igual tindre publicitat, sinó perquè aquestes dades, el problema que tenen, és que a vegades els autoritzem a cedir-les a terceres empreses que ja a vegades no en fan un ús com el que nosaltres pensem que ens estan oferint les que sí que els hi contractem les aplicacions gratuïtes, sinó que a part de campanyes publicitàries agressives, tenen dades que nosaltres pensem que no ens agradaria que tinguéssim i no en som conscients. Després ens trobem amb trucades a casa, al nostre domicili o visites inesperades i els diem prou, deixi'ns de molestar, sisplau, que és que no volem que segueixin donant-me aquesta publicitat. Però resulta que hem estat nosaltres mateixos qui els hem facilitat les dades, no amb ells directament, sinó a una aplicació gratuïta, que aquesta aplicació gratuïta els hi ha cedit a aquestes altres empreses que tenen el dret de trucar-nos perquè nosaltres els hem autoritzat. Vull dir, aquest cercle, moltes vegades la persona consumidora digital no el té en compte. Amb independència de que les haguem autoritzat i que ens hi puguem oposar i que puguem
retrocedir, oposar-nos a que tractin les nostres dades i, per tant, que ens segueixin trucant, això ho podem dir-ho, podem oposar-nos a això, tampoc és fàcil, encara que la llei ho regula molt fàcilment, a la pràctica això és complicat. Doncs, amb independència d'això, hem de recordar que no ens poden trucar mai abans de les 9 del matí ni més tard de les 9 del vespre i tampoc es poden trucar els festius o els caps de setmana. Però, cuidado, perquè la llei ara és curiós, però regula que les aplicacions aquestes es puguin pagar donant les nostres dades. I, per tant, les empreses les recullen i les comercialitzen i les venen i guanyen diners per un altre costat, cedint les nostres dades a empreses que nosaltres no voldríem que les tinguessin. En tot cas, el que cal recordar és que a Espanya no es pot donar el consentiment si no tens més de 14 anys. Per tant, tots els infants que juguen en aquestes aplicacions, es descarreguen aquestes aplicacions, quan donen el seu consentiment ho farien de forma fraudulenta si no tinguessin més de 14 anys. Aquí, en el tema dels controls parentals i de la informació que compartim, doncs val a dir que la major part de dispositius mòbils s'han de configurar, que venen d'una manera determinada, hem d'entrar a configuració avançada, configurar les cookies, les galetes, i mirar el tipus de permisos que les aplicacions ens demanen, si tenen accés a la nostra ubicació geogràfica, a la nostra càmera, al nostre micròfon, i saber per què volen realment tindre accés als nostres contactes telefònics, saber on estem. Moltes d'aquestes aplicacions publicitàries, per exemple, les de reserves de restauració o d'allotjaments turístics, detecten en quina posició geogràfica estem, detecten si estem a prop d'algun dels clients de les aplicacions tecnològiques i ens ofereixen menús de restaurants, hospedatges en aquella zona, etcètera. O sigui que hi ha publicitats que pots veure que estan més o menys relacionades, però per altra banda hi ha històries d'accessos a càmeres, a micròfons que a vegades no tenen cap sentit i, per tant, hem de veure quines aplicacions ens descarreguem, quines dades els hi facilitem i quines aplicacions utilitzen, elles mateixes, moltes vegades de forma automàtica. Molt bé, doncs, tornant una mica en el que dèiem al principi de les precaucions a l'hora de comprar internet, d'utilitzar internet, ja hem avançat abans que una de les coses més senzilles però que porta més problemes és veure si allà on estem comprant, en el cas que passi alguna cosa, tindrem possibilitat de reclamar. Mirar si té un número fiscal, mirar quina adreça física té, quin telèfon, quin correu electrònic, perquè moltes vegades si això no hi és, ja no pinta bé i, per tant, seria molt recomanable, com a consell pràctic, no comprar-hi. Després, pensar que la llei espanyola, quan diu que quan les compres que es fan per internet les fem des de la nostra sala d'estar, del nostre menjador, de la feina, d'on estiguem, es considera que una compra de comerç electrònic, la botiga està allà on estem nosaltres. Per tant, tu pots comprar a qualsevol lloc d'Espanya i es considerarà que tu a la botiga aquella la tens en el teu propi municipi, allà on tu estiguis. Això és molt important per diversos motius. Un d'ells és que si hi ha problemes, moltes vegades, per exemple, en justícia, els tribunals competents per resoldre conflictes de contractes seran els del domicili de la persona consumidora si hi ha un establiment en aquell municipi. Això vol dir que si el comerç electrònic considera que totes les botigues on comprem estan en el nostre municipi perquè és en el municipi del domicili nostre, doncs tindrem fàcilment poder demandar-los a la via judicial en els nostres jutjats. No ens n'haurem d'anar als jutjats de Madrid o de Pontevedra o de Sevilla, sinó que ho podrem fer-ho des dels jutjats de Mataró. Doncs el mateix passa quan volem resoldre aquells conflictes no en els jutjats, sinó en les administracions públiques de consum, ja sigui mitjançant la mediació o l'arbitratge. Doncs moltes vegades el lloc que s'haurà d'entomar aquella reclamació serà la més propera a la persona consumidora. Però clar, si triem botigues
que estan en l'espai comunitari, o millor la normativa que s'aplicarà serà igualment l'espanyola, si aquella botiga electrònica s'adreça específicament en castellà, per exemple, en els ciutadans i ciutadanes d'Espanya, oferint aquests serveis de transport, etc., s'aplicarà la normativa espanyola, o, en tot cas, si ho fa en anglès o en francès o en alemany, amb l'idioma que utilitzi el comerç electrònic de l'espai europeu, doncs s'aplicarà la normativa del país europeu. Però sí que tindrem en compte que a l'hora de resoldre el conflicte, ja ho veurem, hi haurà uns organismes extrajudicials de resolució de conflictes connectats en xarxa per les administracions públiques de consum de tot l'espai europeu, que ens facilitaran molt les possibilitats de reclamar en línia, sense necessitat de desplaçar-nos. Ara, tot això canvia si l'empresa és una empresa extracomunitària, que pugui estar a un país asiàtic o a Amèrica o en un altre continent, perquè en aquests casos la normativa que s'aplicarà als drets de les persones consumidores, o millor, podria ser que fos la normativa de la Xina o dels Estats Units o d'Austràlia o el que sigui, del país on estiguem comprant. I, evidentment, la reclamació extrajudicial, ja no parlo de la judicial, que seria molt complicada, s'haurà de fer a través d'uns organismes extrajudicials de resolució de conflictes del país on nosaltres hem comprat, la qual cosa complicaria moltíssim a la solució del problema que tinguem i quasi ens desanimaria tant que hauríem de deixar passar la nostra reclamació. Això, les persones consumidores, quan venen a les oficines de consum dels municipis, doncs no s'ho han plantejat moltes vegades abans i és important saber a on comprem, per si hem de reclamar, i a on està ubicada aquesta empresa per saber la llei que s'aplicarà, els drets que tindran les persones consumidores en relació a aquestes lleis i a l'organisme que s'encarregarà de resoldre el seu conflicte. Molt bé, aquesta xerrada d'avui l'organitzem des de la Junta Arbitral de Consum de Mataró, que, com hem dit, és una de les 8 juntes arbitrals de consum de Catalunya, juntament amb les de Lleida, les de Barcelona, la de Badalona, la de l'Hospitalet, la de Terrassa, la de Sabadell, la de Vilafranca i la de Mataró. Doncs aquestes juntes arbitrals és un bon sistema extrajudicial de resolució de conflictes que no és judicial, però s'hi assembla molt. És un sistema extrajudicial que es resol en 90 dies, és un període de temps relativament breu, ho és amb caràcter gratuït per l'empresa i per la persona consumidora i és bastant poc complex, és molt senzill. En aquest cas, una persona consumidora que tingui un conflicte amb una empresa que hi estigui adherida voluntàriament, per tant, el sistema és voluntari per a les empreses, s'han de voler adherir abans en aquest sistema. Aquí en la imatge tenim un comerç que ostenta el distintiu d'arbitratge en el seu aparador. Quan una persona consumidora veu que l'establiment té aquest logotip oficial, vol dir que pot estar tranquil·la, que passi el que passi no es veurà forçada a anar a un jutjat per defensar els seus drets, sinó que ho podrà fer-ho senzillament utilitzant l'arbitratge de consum de forma vinculant perquè l'establiment s'hi ha sotmès voluntàriament d'aquesta manera. Com dèiem fa un moment, és molt important l'ús de les noves tecnologies dels drets digitals de les persones consumidores de les compres en línia, doncs tindre també sistemes en línia de resolució de conflictes. I en aquest cas, en l'espai europeu, això es té bastant solucionat amb aquest portal on directament la persona consumidora pot demanar a una entitat de resolució de conflictes dels diferents territoris comunitaris per tal que s'adrecin a l'empresa, li ofereixin la possibilitat d'iniciar un procediment de mediació d'arbitratge o qualsevol altre tipus de sistema extrajudicial de resolució de conflictes i a partir de la plataforma online es pot anar gestionant tota la reclamació, amb la qual cosa, des de casa mateix, pots intentar trobar una solució al teu problema. Hi ha una altra plataforma específica, molt interessant també, Finnet, que és per als casos que les contractacions de productes i serveis siguin financers, plans de pensions o assegurances en l'àmbit de l'espai comunitari.
exactament igual que aquí a Espanya, les reclamacions es tramiten a través del Servei de Disciplina de Conducta del Mercat Bancari del Banc d'Espanya, doncs aquí ho fan els diferents organismes equivalents en el Banc d'Espanya als diferents territoris. Hi ha la Comissió Nacional de Mercats de Valors i la Direcció General d'Assegurances i de Fons de Pensions, que són els organismes que s'encarreguen de resoldre aquest tipus de conflictes aquí. Doncs els equivalents estan tots posats en la plataforma aquesta i podem gestionar les reclamacions si el nostre banc en línia, per exemple, és d'Holanda o és de Bèlgica o és de Suïssa o és de... Bé, Suïssa no, d'algun altre membre comunitari. I aquí, com a recurs, veieu que cada país, o hi ha molts països que tenen els seus propis organismes de resolució de conflictes. En el cas de l'àmbit extracomunitari, hauríem de buscar quin és el país on hem comprat, extracomunitari, buscar quina és l'autoritat de resolució de conflictes, el govern que gestionen allà la defensa dels drets de les persones consumidores, mirar si ofereixen la possibilitat de resoldre-ho en línia i de quin tipus de normativa s'apliquen allà, tota aquesta informació i fer la nostra reclamació a través d'aquests altres portals extracomunitaris. Tot això s'ha de tenir molt en compte. Si tan complicat és resoldre una reclamació, perquè és veritat que les empreses no se la sol portar a la via judicial, que és la via obligatòria. El que passa és que el sistema judicial és el més potent, però té alguns problemes perquè en trobar-se sobresaturat, el que li passa és que els procediments ara tenen una demora important en el temps, són més complexos, requereixen normalment l'assessorament lletrat i la presència d'un procurador o procuradora. Tot això són costos, tot això complica. Les persones consumidores volen sistemes ràpids, per això hi ha els sistemes extrajudicials, però els sistemes extrajudicials tenen el problema que poques empreses responsables, o diguem-ho així, les empreses que són poc responsables socialment amb les persones consumidores, no s'hi volen adherir i com que són sistemes voluntaris, la persona consumidora no veu cap solució al seu problema. Llavors, hi ha algunes empreses que s'autoregulen amb codis de conducta que estan fora del que diu de la regulació normativa, normalment superen els mínims normatius, van més enllà per oferir un bon servei a la ciutadania. I llavors, aquí, per exemple, a Espanya hi ha l'associació Autocontrol, que té 3 vies de codis de conducta per mirar de resoldre conflictes per als seus associats que s'han subscrit en aquests codis de conducta. Per tant, els codis de conducta també són voluntaris, algunes empreses s'hi adhereixen, un cop estan adherides a un codi de conducta, el codi de conducta és d'obligat compliment per a aquelles empreses, no complir un codi de conducta voluntari és una infracció administrativa en drets de les persones consumidores, per tant, és un compromís important. I en aquest cas estem parlant de codis de conducta en l'àmbit de la publicitat, de l'enviament de publicitat no desitjada i del comerç electrònic. Les empreses que s'adhereixen voluntàriament en aquests codis, en aquests àmbits, formen part i tenen aquest distintiu de confiança online. Veure això a la web implica que aquestes empreses a darrere tenen una responsabilitat més gran, un compromís, i per tant la persona consumidora hauria de valorar aquesta mena d'empreses que fan un compromís extra. Si les persones consumidores no coneixem què vol dir el símbol de confiança online, doncs no ho valorarem i no servirà de res per a aquestes empreses. Per tant, el cercle es tanca amb una bona informació de les persones consumidores que sàpiguen que aquest símbol porta valors associats que milloren la seva protecció com a persones consumidores i les empreses llavors ho utilitzaran més i, per tant, vendran més que altres que no són tan responsables i, per tant, els mereixerà la pena adherir-se a aquests codis de conducta. Alguns exemples que podeu trobar a la xarxa i que costa a vegades veure, però, per exemple, en aquesta web del Corte Inglés, aquest símbol petit és el símbol de confiança online, que normalment apareix al final de la pàgina web i és difícilment visible a vegades per les persones, però això vol dir que si compres aquí tindràs uns avantatges en la resolució de conflictes, per exemple, o aquest altre, que és de Carrefour, que també està adherit en el sistema de confiança online. Per exemple, la Caixa d'Enginyers, dintre de les empreses del sector financer, també ho està, o aquesta empresa de crèdits ràpids de CTLM també hi està adherida.
I aquest tipus de codis de conducta tenen el seu equivalent a la Unió Europea. Tenen el seu equivalent a la Unió Europea aquí. Tots aquests símbols són equivalents a Confiança Online, però a altres països de la Unió Europea, i aquí podeu trobar totes les empreses que estan adherides en aquest sistema. Hi ha altres codis de conducta o certificats de qualitat, per exemple aquest d'ENOR, d'e-comerç certificat, que també les empreses que volen tindre aquest certificat d'ENOR, que és un símbol de qualitat, han de seguir una sèrie de procediments, de protocols, validar-los i, per exemple, aquí hi ha aspectes relacionats amb el procés de compra, comunicació comercial, venda, contractació, pagament, lliurament del bé o servei, servei postvenda, resolució extrajudicial de conflictes. Les empreses que tenen aquest distintiu tenen un protocol de funcionament, un sistema de funcionament validat per a ENOR, que diu que són seriosos en totes aquestes coses. Trobar això a la pàgina web també indicaria, per exemple, aquí, en el cas d'Open Bank, que també és una entitat financera, aquest té el certificat de comerç electrònic certificat i el de Confiança Online que hem vist abans. Això vol dir que té un plus de protecció dels drets de les persones consumidores que ja dona la llei, però ens interessa especialment perquè estan sotmesos a sistemes extrajudicials de resolució de conflictes. I com dèiem abans, una de les coses bones és que són gratuïts, sistemes gratuïts i sistemes ràpids, i una de les coses dolentes és que són voluntaris. Si les empreses no s'hi adhereixen, no serveix per res per defensar els nostres drets com a persones consumidores. Llavors, si trobem això, aquests distintius en les pàgines web, sabem que s'hi han adherit voluntàriament i, per tant, que si tenim un problema, encara que sigui voluntari, s'hi hauran de sotmetre obligatòriament a intentar trobar aquesta solució. Això és important. Molt bé, anem a fer ara uns quants consells pràctics més ràpids sobre el tema del comerç electrònic. Una de les reclamacions que tenim moltes vegades també a l'oficina de consum és que no serveixen els productes. Hi ha webs, ja ho diem ara, que estan fetes per captar els diners, el número de targeta o simplement quedar-se els diners sense que ja des del principi haguessin tingut cap intenció de subministrar el producte en si. Això ja no és un engany, això és una estafa, perquè són empreses creades exclusivament per quedar-se els diners i que mai havien pensat en millorar-te el producte. Però en tot cas, les empreses que sí que fan comerç electrònic tenen una obligació, que és que t'han d'enviar el producte el dia que t'ho han dit, amb el termini de temps que t'ho han dit, i a tot trigar, si no et diuen res, en un màxim de 30 dies. Això d'entrada. A partir d'aquí, si en 30 dies no t'han servit el producte, ja pots demanar que tornin els diners i si l'empresa no et torna els diners, en 14 dies t'han de tornar el doble de la quantitat que tu vas pagar. És una penalització legal important per evitar que una persona consumidora es quedi sense els seus diners i sense el producte. També podria passar que l'empresa volgués lliurar-te el producte però que no el tingués en estoc, que fos molt impossible per alguna conjuntura, com el que està passant actualment amb les dificultats de trobar certs materials o certs productes. Llavors s'ha de vigilar perquè en el moment de fer la compra, a vegades hi ha empreses, i la llei ho permet, que et diuen que si aquell producte no te'l poden subministrar, te'n subministraran un altre d'igual o superior categoria. Si t'han dit això i tu has acceptat, doncs això ho poden fer-ho. De totes formes, si t'ho han dit, tu has acceptat, encara que sigui de forma inconscient, quan arribi el producte, ara parlarem que tenim 14 dies per desistir del contracte, que vol dir que sense donar cap explicació podem tornar al producte. Per tant, si no tenen el producte i ens en subministren un altre perquè així ens els hi vam acceptar d'igual o superior categoria, però aquest no ens agrada, el podem tornar perquè tenim 14 dies. Aquest és precisament el dret de desistir del contracte quan es compra en línia. És un dret que simplement es dona obligatòriament en les compres a distància. Per què? Doncs perquè és molt diferent comprar
en el món analògic, presencial, que tu pots tocar el producte, el pots mirar, veus la qualitat, la categoria, etc., que quan ho mires en una pantalla on la imatge et pot semblar una cosa i quan el reps després n'és una altra. La qual cosa, aquests 14 dies, sense necessitat de dir que si el producte funciona o no funciona, o està bé o està malament, no té res a veure amb la garantia. Doncs tu pots dir que el tornes. En 14 dies el tornes. Si t'han passat aquests 14 dies, has de pensar una cosa, que les empreses ens han d'explicar que aquest dret el tenim i ens han d'explicar com l'hem d'exercir. T'han de dir, si vosaltres quan rebeu el producte no us interessa, teniu 14 dies per retornar-lo en aquesta adreça, etc. Aquest és el dret que t'han d'informar que tens. Si no t'han informat abans d'aquest dret i de com exercir-lo, tenim 12 mesos a partir dels 14 dies que teníem inicialment per tornar el producte. Per tant, tenim molt de temps per tornar-lo perquè no sabíem que teníem aquest dret de desistir. Si durant aquests 12 mesos l'empresa ens notifica i ens dona la informació, doncs tindrem 14 dies a partir del dia que ens han donat aquesta informació. És una manera que té la llei d'obligar a les empreses a informar correctament dels drets que tenim com a persones consumidores i no perjudicar-nos. Això és important tenir-ho en compte. No s'aplica a tots els productes, s'ha de vigilar molt, perquè, per exemple, tot el que sigui comprar CDs, pel·lícules de vídeo, programes informàtics que estiguin precintats, a la que es desprecinten ja no es poden tornar. Tot el que és molt immediat, com la premsa diària, publicacions periòdiques, revistes, que podríem mirar, llegir i tornar després abans de 14 dies, això tampoc es pot fer, perquè tampoc es tracta de protegir la persona consumidora, no de perjudicar a les empreses. Tampoc es poden tornar aquelles coses que hem demanat a mida o fetes específicament per nosaltres, perquè això no serviria per vendre a ningú més. Tampoc aquells productes alimentaris, per exemple, que es caduquen de pressa, perquè entre que van i tornen ja no haurien perdut el seu valor. Això tampoc es pot tornar. Productes que podien veure's afectades per la higiene, tampoc es pot. Coses que venen precintades i que un cop es desprecinten doncs podrien perdre les seves propietats higièniques, podrien ser perillosos, doncs ja no es poden tornar tampoc. Tampoc hi ha dret de desistir en els bitllets de transport que són per un dia concret o ni en els allotjaments turístics. Tampoc hi ha dret de desistir. Insisteixo que aquest és un dret de desistir legal, que és obligatori per a les empreses. Ara, una empresa voluntàriament et podria oferir una possibilitat d'uns dies de desfer-te de la idea de contractar aquell producte. Això és un dret de desistir voluntari, contractual. Si l'empresa t'ho ofereix, l'empresa ho ha de complir, perquè és una clàusula contractual. Però no és la llei la que diu que s'ha de complir. Ara estem parlant del dret de desistir legal, no del que t'ofereix l'empresa de forma voluntària. Igualment, en el cas de productes digitals que no van amb suport material, que tu contractes en línia, doncs aquests, si els has vist, tampoc els pots retornar. I el més important, que ja ho hem comentat una mica abans, el perill del dret de desistir és que tu tens dret a tornar-lo, això està molt bé, però a vegades et poden dir que qui pagarà la devolució seràs tu. I això és difícil a vegades perquè t'has de buscar l'empresa de transports, has de pagar uns ports, poden haver-hi problemes amb el transportista, de que no arribi, de que arribi trencat, i tot això, si ho has de fer-ho tu com a persona consumidora, doncs és una cosa que cal tenir molt en compte. I les empreses han d'explicar-te abans qui se'n farà càrrec de les despeses i dels mitjans de transport de retornar el producte. Si no t'ho han especificat, doncs per defecte ho han d'assumir-ho les empreses. Un cop ja has retornat el producte, doncs dintre dels 14 dies, tu tens 14 dies com a persona consumidora per tornar aquest producte i ells tenen 14 dies per retornar-te els diners. Si no te'ls tornen en 14 dies, doncs pots demanar que te'n tornin el doble del que vas pagar. Això està molt interessant. En productes financers també hi ha dret de desistiment. També és de 14 dies, tu has contractat un crèdit, has contractat algun producte financer que t'interessi, una targeta de crèdit o el que sigui, doncs tens 14 dies per desdir-te d'aquell contracte.
Les assegurances de vida que hagis comprat en línia, doncs tens 30 dies per desistir d'aquell contracte. L'únic que s'ha de vigilar amb els crèdits personals, per exemple, és que el temps que hagis tingut els diners, quan els tornis els hauràs de tornar de cop i, a més, pot ser que s'hi hagin aplicat algunes despeses més, no? Vull dir, s'ha de tindre en compte aquestes coses. Bueno, ara s'està comprant moltíssimes vegades coses que no són béns físics, sinó que són serveis digitals. Aquí també quan es compren, l'empresa te'ls ha de subministrar de forma immediata. Anem a suposar que tu compres pel·lícules o que compres serveis de streaming, això s'ha de posar a la disposició de forma immediata. I si fas el desistiment, hauràs de pagar la part proporcional del temps que ho has gaudit, però també tens dret de desistir. I en tot el que fa a serveis digitals, el que és molt important, en tota l'oferta de béns, de productes i serveis de consum, les empreses sempre han hagut d'informar moltíssim de les característiques del producte, de les instruccions de seguretat d'ús d'aquell producte, etc. Però en els serveis digitals el que és molt important i és obligatori que facin és explicar la compatibilitat, la interoperabilitat d'aquells productes. Per què? Perquè potser tu el compres i després no el pots utilitzar. No pots instal·lar-ho en aquell televisió intel·ligent, no pots instal·lar-ho en el teu ordinador, no pots instal·lar-ho en la teva tauleta digital. I abans tu has d'haver preguntat, però ells t'han d'haver donat a totes les característiques tècniques perquè el servei digital pugui funcionar de forma correcta. En aquest tipus de serveis digitals hi ha una garantia de 2 anys, els serveis digitals. Els béns físics tenen una garantia de 3 anys, els serveis digitals tenen una garantia de 2 anys, i el que és més important és que durant aquests 2 anys, el primer any, si alguna cosa no funciona correctament, es considera que ja ve de la fàbrica i, per tant, la persona consumidora no ha de demostrar en res, ha de ser l'empresa la que repari i la que, en tot cas, digui que ha sigut tu que no has fet alguna cosa malament. Per exemple, perquè aquesta garantia es mantingui, una de les coses que s'ha de fer és que tu has d'anar fent les actualitzacions corresponents d'aquell servei digital. Ara, si les instruccions de les actualitzacions són incorrectes o no se t'ha avisat que tens una actualització que s'ha de fer, sí o sí, doncs no serà un motiu d'anul·lació de la garantia perquè haurà fet malament l'empresa. Clar, acabem de dir, pels serveis digitals són 2 anys de garantia, 1 any de presumpció que el defecte ve d'origen. En el cas dels béns amb serveis digitals, penseu en el navegador del vehicle, amb algun electrodomèstic que incorpora serveis digitals, amb moltíssimes coses que li diuen ara l'internet de les coses, que venen ja també amb electrodomèstics connectats. Doncs el suport físic en si té una garantia de 3 anys i la presumpció que el defecte que ha sorgit ve de fàbrica és de 2 anys. Si és un producte de segona mà que hem comprat, la garantia no és de 3 anys, sinó que la garantia és de 2 anys també, però es pot rebaixar fins a 1 any. I la presumpció que el defecte ve d'origen és d'1 any també. Clar, moltes d'aquestes coses ara s'han d'instal·lar. Imagineu-vos que qualsevol producte s'hagi d'instal·lar. Compres una rentadora, s'hagi d'instal·lar. Si la instal·lació estava coberta en la factura, és compra de l'electrodomèstic i instal·lació, la instal·lació en si, si és defectuosa, també té la mateixa garantia. Per tant, en el moment de comprar, penseu que si pagueu inclosa la instal·lació, doncs també cobreix aquella garantia. I quan es va aportar el producte perquè ha sorgit una manca de conformitat, que esperem que no passi, però si arriba el cas, i això és el que veiem a les oficines municipals d'informació al consumidor constantment, que hi ha problemes normals,
Doncs s'ha de fer una reclamació, s'ha d'exigir el compliment de la garantia, doncs que sàpiga la persona consumidora que és ella, la persona consumidora, la que tria si vol reparar o vol substituir aquell producte. Perquè moltes vegades les empreses prenen la iniciativa i diuen que aquell producte s'ha de reparar, quan és la persona consumidora la que ha fet la despesa econòmica, la que té totes les molèsties per la manca de conformitat que té aquell producte, les molèsties de transport, les molèsties de gestions, el fet que a vegades estigui un temps sense disposar d'aquell producte que havia comprat i que era nou, doncs la persona consumidora sàpiga que si no vol reparar pot triar que li canviïn el producte, sempre i quan no sigui desproporcionat. Això vol dir que si la reparació és molt fàcil o té molt poc cost i de seguida el producte pot quedar operatiu, doncs llavors en aquests casos sí que s'ha de reparar, no? Però totes les garanties durant els 3 anys són gratuïtes, són totals, els serveis tècnics ho han de fer en un termini raonable, tenen prioritat les garanties davant d'altres tipus de reparacions i no ha de suposar majors inconvenients per a la persona consumidora. Això són els principis. Si la garantia no es posa en conformitat, la nova normativa de protecció de les persones consumidores el que diu és que, imaginem-nos que la persona consumidora està pagant aquell producte o el que sigui, doncs la persona consumidora té dret a suspendre el pagament de qualsevol part pendent del bé o servei digital fins que l'empresari no compleixi les seves obligacions de garantia. Una manera més de forçar a les empreses a que compleixin amb els drets de les persones consumidores. Molt bé, i ja per acabar, dir de tot el que hem dit avui que ja veiem que moltes vegades es parla, ja ho hem dit, de protecció de dades, del dret a la privacitat i de ciberdelinqüència. Avui hem parlat d'un àmbit diferent, a l'àmbit dels drets digitals de les compres de béns i serveis a internet, per tant, del dret de les persones consumidores, i ja hem vist que moltes vegades està també interrelacionat amb aquests drets digitals de protecció de dades i també que les persones consumidores pateixen les conseqüències dels ciberdelinqüents. Llavors, hem parlat del consum responsable, del consum informat, reflexiu, conscient i prudent. I hem vist que les noves tecnologies són molt potents, però que les noves tecnologies requereixen també esforços i que les empreses s'esforcen en dir ho fàcil que és i ho bé que va per comprar i consumir, però les administracions públiques ens esforcem a dir que cal ser previnguts i previngudes en l'ús d'aquestes noves tecnologies. I per fer-ho, doncs, aquestes administracions ofereixen diferents recursos. L'Agència de Ciberseguretat de Catalunya és un mecanisme on se li poden comunicar incidències que tinguem en temes de ciberseguretat que ens afectin a nosaltres també com a persones consumidores. I té un portal educatiu, que és internetsegura.cat, on hi podreu trobar multitud de recursos per protegir-vos de forma correcta. I en l'àmbit estatal, l'INCIBE també té un telèfon d'atenció telefònica, el 017, on es pot trucar per fer consultes amb incidències informàtiques i denunciar-les. I també té una oficina, l'Oficina de Seguretat de l'Internauta, OSI, a través d'aquest portal, on trobareu un munt de recursos per poder protegir-vos, ja des de programari antivirus, firewalls, una sèrie d'aplicacions molt pràctiques per evitar que la ciberdelinqüència pugui entrar en el nostre ordinador i una sèrie de consells, de rutines, de diligència informàtica per a l'ús de les noves tecnologies. En definitiva, doncs, aquí hi ha un recull de les normatives més importants de protecció de les persones consumidores, la normativa estatal de protecció dels consumidors i la normativa catalana, el Codi de Consum de Catalunya, i normatives específiques de la protecció dels consumidors en línia, com la llei del 2002, i un munt de normatives que regulen la resolució extrajudicial de conflictes, perquè les persones, els ciutadans i les ciutadanes, volen sistemes propers en els seus ajuntaments per resoldre els conflictes de forma gratuïta, de forma ràpida i sense més complicacions. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Aquest és un resum del que vam tractar a la sessió del dia 18.
en l'Espai Mataró Connecta, un espai de participació a la ciutadania i on ens agrada compartir totes les coses que van passant a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor i rebre inputs de la ciutadania per millorar els nostres procediments, els nostres protocols de treball i donar solucions a problemàtiques concretes que dia a dia anem detectant i ens anem adaptant. En la pàgina web de l'Ajuntament de Mataró, en l'espai de consum, trobareu un munt de formularis preparats ja per les casuístiques que us podeu trobar per fer les reclamacions contra les empreses que han actuat de forma irresponsable. Trobareu també un apartat de preguntes freqüents on parlem també de noves tecnologies, però també parlem de molts altres temes que afecten a la ciutadania. Cada cop que hi ha una problemàtica concreta ens adaptem i la posem allà perquè es pugui compartir entre tots els ciutadans i ciutadanes. I ja sabeu que estem a la vostra disposició a través de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor i també de la Junta Arbitral de Consum de l'Ajuntament de Mataró. Moltíssimes gràcies i fins una altra.